Aquí hi ha la proposta per Sant Josep, a veure si tira endavant. Justament una jugadora que ha passat per allà, Alba Torrents, s'ha descansat un dia a casa seva a Binissalem, però demà es concentrarà en la selecció espanyola per preparar l'europea que comença el dia 18 de juny a Polònia. Abans, la campiona d'Europa i la Lliga Femenina, l'Avenida a Salamanca, ha rebut l'homenatge institucional amb el Consell de Presidència i Albert Moragues al capdavant. Alba Torrents ha agraït el suport del Mallorca i ha mostrat l'orgull per la seva terra. Alba enguany ho ha guanyat quasi tot i en la selecció ve de guanyar el bronze al Mundial. Ara afronta un nou repte a l'Eurobàsquet i tampoc hem d'oblidar que la mallorquina de 21 anys és el fitxatge estrella del poderós Galatasaray turc i haurem de veure com s'adapta un nou país i els seus costums. No va ser una decisió fàcil, però bueno, se va estudiar i crec que és una bona opció i ara jo crec que ja sí que ja estic mentalitzada per aquesta nova experiència. Ara és una nova fita en la selecció, no? Molt il·lusionant, no? Després del resultat d'aquests darrers anys, però també amb molta prudència perquè ja ha arribat molt fort, no? Però bé, jo crec que nosaltres, tant l'any passat en el Mundial, no? Que se va aconseguir el podi, hem d'anar amb moltes ganes, amb molta força i després sí que pas a pas i partit a partit.